Ei, hola, què tal? Bones de nou. Aquí estem, tornem amb l'Excel i en aquesta ocasió, com ja és evident per la pantalla que esteu veient, doncs anem a parlar de gràfics, d'acord? És un tema que és bastant senzillet, però que té el seu puntet i s'han d'aclarir alguns aspectes, ¿vale? Abans de tot, bueno, podríem definir el que és un gràfic, però realment és molt senzill perquè no és res més que la representació gràfica d'una sèrie de dades que tindrem sempre en l'Excel, evidentment. I llavors el primer que us volia comentar dels gràfics és explicar-vos els tres tipus bàsics que tenim de gràfics. Bé, per una banda, fixeu-vos, els tinc aquí representats, ¿vale? Per una banda, tenim els gràfics de columnes o bé de barres, que és ben bé el mateix, ¿vale? Amb aquests gràfics, el que mostra, fixeu-vos que són unes vendes d'una empresa. Això, doncs representa Girona i això és el mes de gener, febrer i març, d'acord? I això és Lleida, gener, febrer i març, i això és Barcelona, gener, febrer i març. O sigui, volia comentar-vos que els gràfics de barres representen dades absolutes. És a dir, sabem que Girona ha fet doncs, quasi 120.000 euros de vendes, mentre que Barcelona doncs, ha passat dels 120.000 euros en vendes, d'acord? Al gener, em refereixo al gener, la columna blava. Vale? Podríem dir el mateix de la verda o de la vermella, d'acord? Igual, però representen sempre dades absolutes. Vale? Llavors, cada vegada que se us demani mostrar un gràfic que representi dades absolutes, mireu de fer-lo o bé amb columnes o bé amb files, diguem. Vale? Que seria el mateix, però diguem donat la volta, d'acord? Però sempre mostrant dades absolutes. A la feina, quan et demanin de fer un gràfic, molt probablement ningú et dirà quin tipus de gràfic has de fer servir. I seràs tu que hauràs de crear el gràfic adequat, adient, segons el tipus de dada que vulguis mostrar. Val? Doncs teniu en compte que per fer dades absolutes, sempre gràfics amb barres o gràfics amb columnes. Vale? En canvi, si el que voleu mostrar, fixeu-vos en aquest gràfic de línies. Aquest gràfic de línies són les mateixes dades, les mateixes, però mostren una cosa diferent. Vale? Fixeu-vos que això, doncs, jo què sé, doncs el verd és Barcelona, és aquesta línia d'aquí, el blau és Girona, vale? Tenim el vermell i l'altre aquest com a morat. Vale? Vale, això el que ens està mostrant, d'acord que hi ha les dades absolutes aquí, vale? Però realment el que està mostrant un gràfic de línies són tendències. És a dir, aquí el que podem veure no és ben bé les dades absolutes, sinó que estem veient que Barcelona està creixent i Girona al març ha tingut una bona davallada. És a dir, semblava que anava bé, però ha caigut. D'acord? Veieu? El que ens mostra és una tendència. Per tant, important, si algun dia en algun exercici o a la feina us demanen un gràfic que mostri tendència, mireu de fer un gràfic de línies. Val. Llavors, el tercer tipus de gràfic bàsic que volia comentar-vos doncs és el circular o de tarta o de quesitos o de com li vulgueu dir, d'acord? Aquest tipus de gràfic no mostra mai dades absolutes, mostra percentatges, sempre. Per tant, si us demanen percentatges d'una cosa respecte d'una altra, sempre feu gràfic circular, d'acord? Hi ha una diferència del gràfic circular respecte dels altres dos molt important, val? I té a veure amb el concepte de sèrie de dades. Vale? Aprofito per explicar-vos que una sèrie de dades és un conjunt de dades susceptibles de ser mostrades gràficament. Vale? Per exemple, en aquest gràfic d'aquí tenim tres sèries de dades. Tenim la sèrie gener, que l'estem mostrant per Girona, Lleida, Barcelona i Tarragona. Després tenim la sèrie febrer i després tenim la sèrie març. Llavors aquí tenim tres sèries de dades. En el gràfic aquest de línies també tenim tres sèries de dades, ¿vale? Exactament igual. De fet, està fet amb exactament les mateixes dades. En canvi, quan us demanen gràfic circular, només sempre hi pot haver una sèrie de dades. Una sola sèrie de dades. En aquest cas, fixeu-vos que posa Girona, Lleida, Barcelona, Tarragona, i les dades que està mostrant, les dades estan agafades d'aquí, del trimestre 1, del total. Del total. Vale? No podem agafar gener, febrer i març. No, no, no. Hem d'agafar només una sèrie. La sèrie seria trimestre 1. 360.000, 353.000, 422.000, 343.000. I, evidentment, el que us dic, que aquí no mostra dades absolutes, sinó que mostra percentatges. Vale? Molt bé, vist això,
voldria comentar-vos així ràpidament quines són les parts principals d'un gràfic. Llavors, per fer-lo, m'he copiat aquesta imatge, que ho tindreu en el document PDF amb la teoria, és la primera imatge que teniu. Vale, aquesta imatge ho mostra molt bé. Tenim de tot el gràfic, tenim l'àrea del gràfic, que seria tot això. Fixeu-vos que tenim les sèries de dades, vale, que serien, en aquest cas, fixeu-vos que hi ha dos columnes, una en color taronja, l'altra blava, per tant, hi ha dos sèries de dades. Vale? Després, l'àrea de traçat, que és l'àrea aquesta de dintre del gràfic. Després tenim els eixos, l'eix de les X horitzontal i l'eix de les Y o vertical. Normalment, ja us dic que normalment aquí hi ha, és l'eix de les categories, quasi sempre, l'eix de les categories, i aquest és l'eix dels valors. Fixeu-vos en el full anterior, això són les diferents categories i això són els valors que tindrem. Vale? Veieu que quadra. Val. A part d'això tenim els ròtols dels eixos, ròtol de l'eix de les categories i ròtol de l'eix dels valors. I veurem com canviar-lo. Això es pot canviar. Normalment surten automàticament, però hi ha forma de canviar-lo. Hi ha una altra cosa molt important, que és la llegenda. La llegenda aquesta és per donar-nos informació de què és el que estem mostrant. Vale? I això es representa sempre amb el color que tenim de la barra o de la línia que tinguem i un petit text sempre tret també de les dades. Vale? D'acord? També ens faltaria aquí el títol del gràfic, que no el veig, però sempre es posa aquí dalt. D'acord? Aquí no hi ha títol de gràfic, però si el volem mostrar, un títol doncs sempre es mostraria aquí dalt. Molt bé, tornem-hi aquí al full 1. Anem a mostrar-vos com es crea un gràfic bàsic. Molt bé, us he de dir que el més important a l'hora de crear un gràfic és, primer, abans, heu de seleccionar correctament les dades. És a dir, per exemple, fixeu-vos en aquest gràfic d'aquí. Aquest gràfic d'aquí, les dades que està mostrant són de gener, febrer i març. Gener, febrer i març. No del trimestre 1. Per tant, està jugant amb aquestes dades d'aquí. Vale? Llavors, el que jo seleccionaria abans de fer un gràfic d'aquests és seleccionar això d'aquí, exactament això d'aquí. Les zones, perquè m'agafi els títols, el gener, febrer i març, Girona, Barcelona i Tarragona, i la zona, i ja està. No agafaria els totals perquè aquí, si us fixeu, no hi ha els totals. Només hi ha 3 sèries de dades més el que serveix de titulet per cada una de les sèries. Vale? Molt bé, doncs amb les dades correctament seleccionades aniríeu aquí a inserció i llavors aquí tenim l'apartat de gràfics. Vale? Fixeu-vos, n'hi ha un munt de tipus diferents de gràfics. Vale? Al final, si de cas, ja us explicaré una mica els altres gràfics, però en principi els que ens interessen són els de columnes o de barres, que són els mateixos, els de línies i els d'àrees, que són el mateix, però pintat tot des de la base fins a la línia on estigui, i el circular, o també que hi ha els de tipus dònut, aquest, que és el mateix que el circular, vale? És exactament el mateix. Llavors jo en aquest cas, fixeu-vos que triaria un gràfic de columnes. Dintre d'aquest gràfic de columnes tenim diverses opcions. M'interessa, per exemple, això fixeu-vos que està en tres dimensions, per tant, és aquest d'aquí, vale? El que jo triaria seria aquest d'aquí. Però m'interessen aquests tipus de gràfics. Mireu la diferència, vale? Mireu la diferència. Si jo faig aquest, ja el tinc aquí, així de gran, es vegi bé. En 2 dimensions, normal, fixeu-vos que és igual que aquest, vale? Podem canviar, evidentment, aquí algunes coses, podem canviar les dades, o sigui, els colors, podem canviar els colors, podem canviar diverses coses, vale? Però fixeu-vos, si jo vull canviar el tipus de gràfic, i aquí tenim tots els tipus de gràfics, evidentment, vale? Però m'interessa que veieu aquestes 3 coses d'aquí. Això és molt important. Vale? Aquests tipus de gràfic, això és un gràfic normal de columnes, això és un gràfic, fixeu-vos, amb columna apilada. Això vol dir que aquestes 3 columnes es mostraran una damunt de l'altra. Una damunt de l'altra. I penseu, i això té sentit? Doncs, home, depèn. Segurament sí. Si tu vols mostrar els 3 mesos de gener, febrer i març per cada ciutat, vale? Però al final vols veure un resultat final amb tot sumat, ens podria interessar un gràfic d'aquest estil. De fet, anem a triar-lo perquè veieu com funciona. Vale? Fixeu-vos que ara tenim
una sola columna, diguem, però amb 3 colors. Fixeu-vos que ens mostra una mica també el total. Les dades aquestes del trimestre doncs, també ens l'està mostrant, perquè és la suma. Vale? I llavors, aquest d'aquí també us el volia mostrar, perquè aquest és mostrant, és una mica estrany, però aquest mostraria percentatges. Vale? Aquest el que fa és, en lloc de mostrar les dades absolutes, perquè fixeu-vos que aquí ens estan mostrant totes les dades absolutes, vale? Les dades absolutes, fixeu-vos que arriba fins a 450.000 per Barcelona, i fixeu-vos que Barcelona arribaria a 422.000, vale? Per això està aquí dalt. D'acord? Fixeu-vos en aquest d'aquí. Aquest d'aquí canvia les dades absolutes i mostra percentatges. Vale? Si li dic d'acord, tots arriben fins al final, vale? I ens mostraria quina quantitat de percentatge hi ha més. Per exemple, al març doncs, podem veure qui té més percentatge de vendes que quina altra ciutat. Per exemple, Girona té menys que Tarragona, Barcelona o Lleida, per exemple. Vale? Mentre que aquí, per exemple, al gener, veiem que Girona té més percentatge i Tarragona doncs, pot ser la que menys. Vale, això volia que ho tinguéssiu clar, perquè això ho tenim amb 2D, després això seria el mateix amb 3D, i això el mateix amb cilindres, i això el mateix amb conos. És exactament el mateix, d'acord? Llavors això emetria doncs, aquest, i així, així està com una mica en 3D, i el tindríem. Això és la creació d'un gràfic bàsic, ¿vale? Llavors, anem a veure. Aquestes dades hi ha dues formes de mostrar-les. Per ciutats o per mesos. Fixeu-vos que aquí tenim les dades agrupades per ciutats i en cada ciutat tenim un mes, l'altre mes, l'altre mes. Però jo podria canviar-ho i puc canviar files per columnes de manera que aconseguirem un altre efecte. El que aconseguirem serà, amb les mateixes dades, en lloc d'aquí que hi havia les 4 províncies, ara tindrem els 3 mesos i de cada mes tenim les 4 províncies. Vale? Són les mateixes dades però agrupades d'una manera diferent. Vale? Veieu aquí gener, febrer i març i les 4 ciutats. I si tornem a canviar files per columnes, doncs tenim aquí les 4 ciutats i agrupades pels mesos. Aquí tenim, a l'hora de presentar els gràfics, tenim algunes formes de presentar el gràfic predeterminades. ¿Vale? Per exemple, podem posar algunes. Fixeu-vos que aquí hi ha, el que es veu aquí, bàsicament, és que hi ha un títol, aquí hi ha una llegenda, aquí hi ha les dades a part, o sigui, també hi ha títol, però hi ha les dades a banda del gràfic i tenim més coses, ¿vale? Fixeu-vos. Si ho mostrem, fixeu-vos aquí un títol del gràfic, que evidentment el podem canviar, i tenim la llegenda així i ja està, ¿vale? Si triem aquest d'aquí, vale, aquest d'aquí és el normal. Aquest d'aquí és el mateix, però fixeu-vos les dades aquí dalt, i fixeu-vos que té la llegenda a la part de dalt en lloc de la part de la dreta. Aquí tenim la llegenda a baix. Vale? Aquí tenim les dades, també, per si volem, per exemple, fer un copia-pega d'això directament amb un Word, perquè estiguem fent un informe d'alguna cosa, doncs ens podria interessar tenir aquí les dades que hem utilitzat per fer el gràfic. Vale? O aquí tenim, doncs, aquí a Tarragona, per exemple, ens fa una mostra del valor, el valor absolut que tenim en cada columna i a quin mes representa, ¿vale? Perquè fixeu-vos que no tenim llegenda en aquest cas. Tenim diverses possibilitats, podem jugar, ¿vale? Hi ha diverses formes, ¿vale? També depèn del tipus de gràfic, de com ho tingueu, de com hagueu fet el 3D, si canviem el tipus de gràfic. Per exemple, si fem, jo què sé, si fem aquest, doncs podria ser diferent, ja el tenim, i ara això també ho podeu canviar, sense títol, per exemple, amb títol, amb dades, amb llegenda, d'acord? Hi ha diverses formes de canviar les coses, ¿vale? Fixeu-vos que això sembla que sigui com a muntat un amb els altres. Hi ha diverses formes de fer-ho, ¿vale? Hem d'intentar canviar diferents coses, ¿vale? Ja veureu que bueno, segons la versió és possible que tingueu d'Excel, és possible que canviï alguna petita cosa, però en principi sempre és igual, ¿vale? De les primeres coses que podeu canviar seria donar-li títol al gràfic. Per exemple, això seria evolució de les vendes, jo què sé, evolució de vendes. Aquí ja us va fer la llegenda, per exemple. Però fixeu-vos que podem clicar aquí amb el botó dret
¿vale? I aquí tenim diferents coses per fer, ¿vale? Entre altres coses, aquí tenim format de l'àrea del gràfic. En el format de l'àrea del gràfic li podem donar un emplenament automàtic sense res d'emplenament, ¿vale? Està com a transparent, un emplenament sòlid. Per exemple, si li voleu posar un color doncs groc quedaria una mica així, però si li voleu donar un gris, per exemple, un gris claret, doncs li podríeu donar a tot el vostre gràfic, o un gradient o una imatge, per exemple. Un gradient és en dos colors, ¿vale? O tenim diversos de predefinits. Si voleu aquest, per exemple, doncs és per triar el fons. El color de les vores seria amb una línia, per exemple, amb una línia de color negre. Això seria la vora aquesta d'aquí, del títol. Tenim diversos estils amb la vora. Fixeu-vos que estic donant més gruix. Jo què sé, podeu fer més coses o una cosa així. Podeu jugar una mica. Podríeu fer ombres. Podríeu fer diverses coses, ¿vale? O en gir, o el gir 3D que tenim. Fixeu-vos que l'estem girant i ara ja el tinc en 0%. Puc canviar la perspectiva. No sé si us fixeu en els canvis, però es veu fàcil, ¿vale? Així rota sobre l'eix de les 6, així rota sobre l'eix de les 6, així sobre les X i així sobre les 6, perdó. Tenim més coses, ¿vale? Per exemple, si cliquem sobre alguna de les barres, tenim el format de la sèrie, de les sèries de les dades, ¿vale? Fixeu-vos que tenim a l'estil aquest, mireu, el color de la vora no és l'emplenament, un automàtic, però li podríem dir nosaltres directament quin emplenament volem. Blau, per exemple, li podríem posar nosaltres, o un gradient, ¿vale? Fixeu-vos que hi ha aquí un gradient, li podríem donar una cosa així, ¿vale? I queda una mica més maco, o tenim un patró, o una textura, per exemple. Si voleu donar una textura, doncs queda una cosa així, una mica estrany, però ja està, ¿vale? Color de la vora, estil de la vora, ¿vale? Sempre ho podem deixar automàtic o podem tenir així, per exemple, una vora petita, una línia contínua, o el que sigui, ¿vale? Tenim ombres, tenim estil de la vora i ja està, ¿vale? Una altra cosa, això podríem fer-ho per aquest, ho podríem fer per aquest, ho podríem fer per aquest també, ¿vale? Si jo selecciono, per exemple, això, l'àrea de traçat, doncs tindríem el format de l'àrea de traçat i podríem tenir un traçat diferent per les vores, ¿vale? Tenim el color de la vora amb una línia contínua, que seria aquesta d'aquí, ¿vale? Anem a deixar-ho així, en automàtic, per exemple, i ja està, ¿vale? Què més tenim? Això d'aquí, per exemple, és l'eix dels valors, l'eix de les 6. Tenim aquí format de l'eix. Tenim format de línies de quadrícula. Les línies de quadrícula són aquestes línies d'aquí. Això són les principals i podríem afegir de secundàries, de més línies aquí. I en el format, una cosa que sí que tenim interessant és que aquest eix, que és l'eix dels valors, sempre el valor mínim, el màxim, la unitat major i la unitat menor estan sempre en automàtic. Però si nosaltres volguéssim que això no estigués en automàtic, per exemple, si el valor mínim nosaltres volem un valor no de 0, sinó de, per exemple, perquè aquí tenim un valor mínim de 100.000, podríem donar un valor mínim de 100.000 i ho tanqueu, ¿vale? Fixeu-vos com canvia la cosa, ¿vale? Tenim el mínim de 100.000, que és aquest d'aquí, i tenim fins a 160.000. D'acord? La resta està tot automàtic. Deixo automàtic. La unitat, aquestes, està tot en automàtic. ¿Vale? Com que està en automàtic, va des de 0 fins al final, que trobi una mica més del valor màxim que trobi i calcula automàticament. ¿Vale? Però si volem nosaltres uns salts d'unitat diferents, doncs ho podríem fer. Per exemple, fixeu-vos que això va de 20.000 en 20.000 de forma automàtica, però si jo vull fer que vagin de 10.000 en 10.000, doncs en farem més, però anirà de 10.000 en 10.000. Perfecte. A veure, alguna cosa més. Anem a deixar això en automàtic un altre cop. Per això podríem canviar aquest format, que si és mode moneda o el que sigui, a l'emplenament, que sigui de ser automàtic, color de línia, estil, ombra, alineació, tot això ho podem deixar tranquil, ¿vale? En el cas aquest, per exemple, és el mateix, però en l'eix horitzontal. Tenim format de l'eix, tenim aquest interval entre marques de graduació, que és 1 sempre. Tenim, bueno, aquí en aquest cas, com que són textos, podem deixar això tranquil. Si volem emplenar d'alguna forma, podem emplenar. Aquest format 3D podríem canviar-ho.
Podríem canviar això, color de la vora, estil de la vora, d'aquí, sempre de l'eix, o que sigui. Això és l'àrea de traçat del format de l'eix. Aquí tenim doncs, algunes funcions d'eix que no... Bueno, és igual, potser no són tan importants com aquestes d'aquí, del format de l'E6, del format vertical, que potser és una mica més important. Vale, una altra cosa que podria fer aquí en les barres seria seleccionar i afegir etiquetes de dades, ¿vale? Llavors, en aquestes etiquetes de dades podem canviar el format de les etiquetes de dades i aquí tenim, com que he seleccionat la del mig, la del febrer, ¿vale? És la que té aquí el valor, però podria canviar el valor i posar el nom de la categoria o bé podria dir-li el nom de la sèrie. ¿Vale? En aquest cas posarien totes gener, febrer i març, ¿vale? O bé el valor. També podeu seleccionar els dos alhora, ¿vale? O els tres alhora. No hi ha problema, que passa, queda una mica raro. Però sempre ho podríeu seleccionar. Penseu també que quan feu gràfics circulars també tindreu l'opció del percentatge. ¿Vale? A part del valor, també tindreu l'opció del percentatge. Val. Per últim, hi ha una cosa que també que us volia comentar, que és que els gràfics els podem moure, desplaçar-los de lloc, ¿vale? De manera que podem o bé posar-los com un objecte així que tu puguis bellugar d'un lloc a l'altre, o bé els podem posar directament en un full a part i que ocupin tot el full, que tot el full sigui aquest gràfic, ¿vale? Això ens pot anar bé si volem el gràfic ben gran, d'acord? Si jo li faig així d'acord, aquest gràfic se n'ha creat un nou full que es diu gràfic 1, val? I el gràfic m'ocupa tot el full. Vale, això ja ho tenim. Què passa si jo tinc aquí eines de gràfic? Per exemple, jo vaig a seleccionar les dades. Quan jo tinc aquí les dades, fixeu-vos que em surten diverses coses, ¿vale? Una cosa és, per una banda, ¿vale? Fixeu-vos que em surten aquí totes les dades aquestes, sí? Per una banda em surten les sèries, les entrades de la llegenda, gener, febrer i març, i per una altra, les etiquetes de l'eix horitzontal, ¿vale? Això ho podem canviar, llavors ens canviaria l'agrupament, però fixeu-vos que jo puc suprimir gener, febrer o març i puc editar les etiquetes aquestes d'aquí, ¿vale? Aquestes etiquetes d'aquí jo li podria editar i dir-los, doncs mira, en lloc d'estar aquí, que és on no sé, ens podria interessar, doncs mira, en lloc d'estar aquí, les etiquetes seran, ara és una enrocada això que estic fent, però les etiquetes seran aquestes d'aquí, pel que sigui. Si jo li dic d'acord, les meves etiquetes seran aquestes d'aquí. D'acord que no té cap sentit, ara, però només és perquè veieu que es pot canviar. Canviar les etiquetes i ara li dic que són aquestes d'aquí perquè m'havia equivocat a l'hora de posar les dades i ja està, li podríem posar. Vale, ja està. Amb això queda enllestit. Si teniu dubtes, doncs ja sabeu. Bé, això és tot el que us volia explicar dels gràfics de l'Excel, d'acord? Vinga, ens veiem en el següent vídeo. Adeu!